Bona tarda a tothom i gràcies per haver dedicat un momentet d'aquesta tarda de dijous, ja pràcticament amb el cap de setmana en ciernes, doncs a venir aquí dalt a parlar i a conèixer millor aquella civilització, la visigòtica, que a primera vista, no, què sabem dels reis visigots? Que eren molts, que la llista és interminable i difícil d'aprendre. Era quasi un repte memorístic, això dels visigots. Ara avui dia podem dir més coses dels visigots, gràcies a Déu. No només la llista que comença amb l'Alaric I i que acaba amb Don Roderic, doncs podem dir algunes coses més. I en aquest cicle d'una altra mirada, que fem aquí ja des de fa uns quants anyets en el Museu d'Arqueologia de Catalunya, doncs la veritat és que ja ens estem quedant una miqueta, no curt de temes, però sí una mica curt de peces. Sabeu que la visita acaba sempre baixant a baix, a mirar alguna peça interessant, i clar, ja portem, aquesta és la 8a conferència del cicle, 2 per any, per tant ja portem una bona pila de peces importants. I buscant la varietat, doncs vaig pensar, com que aquí hi ha una petita secció d'arqueologia visigoda, doncs vaig pensar això, un tema d'arqueologia visigoda. I d'aquí que se m'hagi acudit d'oferir aquesta vegada doncs una conferència sobre el món dels visigots, que els que em coneixeu ja sabeu que no és el tema que jo em dedico normalment, però bueno, també té el seu interès. I la vegada és que quan t'hi fiques en un tema, tots acaben sent interessants i apassionants. Llavors, de cara a fer i plantejar aquesta conferència i de cara una mica a partir dels objectes, no, que hi ha a la sala de visigots, vaig pensar què podem fer, quin tema podem fer que sigui interessant i que pugui atreure la gent. I en primer moment vaig pensar les corones visigodes. Vaig dir, va, tema corones visigodes. Però és que n'hi ha 2 o 3, vull dir, 2 conjunts i 3 o 4 corones. Per tant, fet tota una conferència de corones, al final vaig trobar que potser seria excessiu. I pensant, doncs vaig pensar l'arqueologia visigoda com una dimensió del poder. Estudiar quina és l'arqueologia que tenim d'època visigoda, en aquest cas veureu que utilitzo sobretot les monedes, l'arquitectura i els relleus, per entendre com un poble que va arribar aquí com un bàrbar, un dia va ser acceptat com el senyor natural d'aquestes terres i és més, com el continuador natural de l'obra de l'Imperi Romà. I en aquest sentit, doncs sí que és veritat que els diferents objectes que hi ha al museu o que podem recollir d'aquesta època visigòtica ens porten a les corones. I per tant la corona és la culminació d'aquest estudi, d'aquesta investigació. I per això doncs, bueno, acabarem parlant de corones, evidentment. Però en lloc de convertir-ho en el tema monogràfic, doncs començarem una miqueta abans. No és una classe d'història el que vull fer, vull dir, parlar sobretot de la ideologia, del poder, de l'exercici d'aquest poder i de l'iconografia que es fa servir per sedimentar i consolidar aquest poder, però sí que valdria la pena recordar 2 o 3 dates històriques importants. Els visigots van ser poblacions les primeres poblacions que van entrar i es van instal·lar dintre de l'Imperi Romà i ho van fer bàsicament envaint per la zona dels Balcans en l'any 378. La batalla d'Adrianòpolis, que és la primera gran desfeta política, històrica i també mental del Baix Imperi Romà, doncs és una mica l'inici o preludi del que vindran després, les invasions germàniques. Els visigots, per tant, aniquilen l'exèrcit d'Orient, de fet l'emperador mor en aquesta batalla i la dinastia es queda temporàniament desconcertada, perquè els emperadors que queden són 2 nens que governen a Occident i són menors d'edat. I el problema és prou greu com perquè 2 nens que governen a la seu de Milà hagin de fer front a estratègies d'adult. Llavors la solució serà nomenar un emperador adult que faci de col·lega d'aquestes 2 criatures i que com a home expert en la guerra doncs pugui fer front a la gran crisi que representa tenir un exèrcit d'uns 100.000 efectius més famílies campant el seu libre albedrío dintre les fronteres de l'imperi. I l'escollit és Teodosi, l'emperador Teodosi, Teodosi el Gran. I així, amb aquesta batalla i amb aquesta violència, comencen les andances dels visigots en l'imperi romà. Des del 378 fins al 418-419, els visigots són un poble errant. Entren per la zona dels Balcans i veurem que en el 418-419 els assenten a Toulouse, al sud de França, donant-los un territori en el qual poder exercir el seu govern. Però han passat 30 anys de peregrinatge.
40 anys de peregrinatge. Han passat per Roma, la qual han saquejat en tres ocasions. Han passat per la península Ibèrica. Han establert seus reials al llarg d'aquest periple, com Narbona, com Barcelona, i després d'aquests 40 anys de pressió, aconsegueixen el seu objectiu, que és convertir-se en senyors d'un estat dintre de l'imperi romà, però al cap i a la fi un estat més o menys propi, que és el famós Regne de Toulouse, el Regne de Tolosa. Aquest regne és efímer perquè s'aconsegueix, doncs això en el data, segons uns autors, 418, segons uns altres 419, i no arriba a complir el segle. En el 507 es perd en una batalla, que és la batalla de Bouillet, com veurem després, i per tant els visigots desapareixen de la major part del sud de França. Però aquest procés, no, d'entrar com uns cabdills i mica a mica anar-se familiaritzant amb les estructures mentals, amb les estructures militars, sobretot, és a dir, els càrrecs dintre de l'exèrcit, farà que aquests cabdills, mica a mica, vagin evolucionant i vagin assumint els elements del poder romà, els elements del poder imperial, per tal de fer-los propis. Però clar, això és un procés lent i és complicat. I en aquest moment són reis tributaris, diguem-ho així. Però la cosa va calant. Llavors, l'element que més influirà a l'hora de configurar la naturalesa política dels visigots serà la religiositat. Tot comença amb l'adopció del cristianisme. Els visigots són conscients de que dintre de l'imperi romà, amb una majoria que és, diríem, catòlica, difícilment podran subsistir i mantenir la seva identitat. I per tant, mantenen com un símbol identitari importantíssim durant més de 200 anys, 250 anys, de fet, l'arrianisme, la seva adhesió a l'arrianisme. Perquè eren arrians va ser fruit de la casualitat. Un bisbe arrià, que era proper a l'emperador Constanci i que s'havia criat entre gots, doncs ofereix a l'emperador Constanci la cristianització de les tribus que hi havia a l'altra banda dels Balcans. Aquest senyor es deia Úlfiles i, per tant, es dedica, doncs, això, a difondre la fe en la seva versió arriana, que és una versió que no creu en la Trinitat, per exemple, ni creu en la divinitat de Crist, doncs, en una versió arriana entre les poblacions godes. Tradueix la Bíblia al got, amb paraules que en got puguin donar sentit a paraules com Trinitat, consubstancialitat, la relació pare-fill a nivell diví, a nivell teològic. I per tant, ho fa també que aquests pobles gots que eren pagans se senten profundament atrets per aquesta versió del cristianisme i la fan seva, és a dir, la converteixen en un element identitari. A partir més o menys del 340, doncs, ser got significa ser també arrià. Per tant, si deixes de ser arrià, deixes de ser got? No ho sabem, però d'alguna manera s'entén que un bon got és, per definició, un bon arrià. I també aquest Úlfiles, fins i tot, crea una escriptura, perquè els gots no tenien, un poble, diríem, errant, no tenien escriptura, no tenien cap tipus de sofisticació cultural en aquest sentit. I per tant també crea una escriptura. I això és el que fa que aquest cristianisme arrià arreli profundament entre els gots, perquè no només els ha ensenyat la fe en el cristianisme arrià, sinó que els ha ensenyat una escriptura i els ha donat una Bíblia perquè puguin llegir i perseverar en aquests ideals de l'arrianisme. I per tant, podríem dir que els gots podrien haver estat catòlics si aquesta mena de, diríem, de bisbe proselitista hagués estat catòlic, però van tenir la bona o mala sort que fos arrià i això va determinar la seva fe, la seva adscripció cultural. Per tant, l'arrianisme, en el fons, i durant molt de temps, no jugarà un element únicament religiós, és un element polític. Com deia abans, si es feien catòlics en un imperi que era majoritàriament catòlic, els costaria molt més defensar la seva identitat, la seva consciència ètnica. Per què? Doncs perquè a la llarga s'acabarien casant amb altres catòlics, romanitzats, i això comportaria una romanització del grup. En canvi, mantenint l'arrianisme com un factor diferencial, això els ajuda a mantenir la seva ètnia. És a dir, són heretges. Ells van triar ser heretges. Per què? Perquè d'aquesta manera els seria més fàcil continuar sent visigots. Mentre que si es feien catòlics, es convertien en massa, es convertien en
el que eren la resta, i això els perjudicava a l'hora de mantenir, com dic, aquesta consciència ètnica identitària. Per tant, la disjuntiva era: ens fem catòlics i desapareixem, ens fem heretges i sobrevivim. I l'opció triada, doncs, va ser precisament la segona. I aquesta opció va ser especialment important en el 476, quan l'Imperi Romà d'Occident va caure, quan aquell famós últim emperador, Ròmul Augustul, va ser deposat per un d'aquests generals germànics, Odoacre, i l'imperi es va extingir formalment, perquè tècnicament continuava en el representant de la dinastia que governava a Constantinople. Però clar, com pot substituir un imperi de 1000 anys, de la nit al dia, amb uns estats que en aquella època es deien bàrbars? És molt complicat, i a més quan són heretges, perquè la major part d'aquests pobles, excepte el poble dels francs, però havien fet la mateixa opció que els arrians, que els visigots, eren arrians. Per tant, com deia abans, si tu t'haguessis fet catòlic, ara, en aquest moment, diuen que l'imperi romà s'enfonsa, et seria molt difícil mantenir la teva identitat, perquè d'alguna manera seria un ressorgir d'una identitat caduca. En canvi, mantenir l'arrianisme, en aquest moment tan transcendental en el qual l'imperi romà s'ha desintegrat, tu pots sobreviure com a estructura ètnica. Els romans estan en una crisi d'identitat, mentre que els visigots, els burgundis o els francs, sueus o vàndals no tenen aquest problema, perquè l'enfonsament de l'imperi romà no va amb ells, diguem-ho així. Però sí que hi ha un problema, que és el de la legitimitat. El que sí que són conscients és que aquest imperi desaparegut no es pot substituir de la nit al dia amb uns regnes germànics que es reivindiquin com els successors naturals dels emperadors. I la primera civilització d'aquestes civilitzacions germàniques que va comprendre que tenien un problema molt seriós de legitimitat van ser precisament els visigots. Els visigots, abans que comencin a entrar els altres pobles, ja porten 40 anys. Saben com funciona la mentalitat de la gent. Han tingut captiva a una princesa romana, Gala Placídia, que els ha ensenyat moltes coses, entre d'altres com es governa un imperi. I per tant tenen molt clar que la idea de la romanitat la necessiten, perquè encara que siguin heretges, si no es converteixen en baluards de la romanitat, tenen els dies comptats. I llavors veurem que els visigots són els primers que comencen a fer un experiment que podem resumir com la ficció imperial. És a dir, l'imperi ha caigut, però juguem a que no ha desaparegut. I això com es fa? Doncs aquests monarques visigots comencen a fer moneda com si els emperadors encara governessin. I per exemple, el rei Auric, que és el primer rei que comença a fer moneda per ell mateix, és a dir, amb seques del regne de Toulouse, fa la moneda d'un dels últims emperadors d'aquest imperi d'Occident agonitzant, un que es deia Livi Sever. I per tant, ell no fa moneda com Auricus Rex Gotorum, que és el que podria fer perfectament, perquè és el senyor natural del seu estat, sinó que fent moneda per utilitzar en el seu reialme, utilitza la moneda que veieu aquí a les vostres esquenes, la moneda de Livius Severus Pius Félix Augustus, que fa ell a les seves pròpies seques, però no es representa ell com a font d'autoritat. Utilitza la font d'autoritat romana. Per això diem que aquest és un període de ficció imperial. Aquests reis es reconeixen insuficientment fundats, insuficientment recolzats, per convertir-se en els successors de l'imperi. Per tant, com que els falta maduració, mantenen la ficció de que l'imperi existeix. I Auric, doncs, ho té fàcil, recorre a un dels últims emperadors que havien governat. Però clar, això no es pot mantenir per massa temps, perquè aquest imperi d'Occident formalment ha desaparegut. Per tant, el seu hereu i successor encara la fa millor. Aquest comença a fer monedes en honor de l'emperador que està regnant a Constantinople. Li copia les monedes, de fet. I fa aquesta moneda, que es veu clarament que no és bizantina, perquè és una mica naïf, en la qual la llegenda, com podeu veure, és Dominus Noster Anastasius Pater Patre Augustus.
És a dir, està fent les mateixes monedes que en aquell moment fa l'emperador de Constantinople, que es deia Anastasi. I fins i tot, una cosa curiosa, en el revers, on hi ha una victòria, bueno, diríem un àngel, però això és una victòria, amb una corona, ai, perdó, una corona, amb una creu, en l'exer, que és aquesta... Perdó. En l'exer, que és aquesta part d'aquí sota, escriu Conop. Conop és l'abreviatura que es fa servir a Constantinople per dir que la moneda s'encunya a Constantinople i que és de or pur. O bé vol dir or pur. Aquesta moneda no s'encunya a Constantinople, s'encunya a la seca del regne visigot de Tolosa. I és d'or, però no és de la puresa que té l'or de la moneda bizantina. Per tant, com que estan copiant sense saber el que posen, perquè són imitadors, fan aquesta, diríem, copien aquesta part de l'exerc en la qual estan cometent frau. La moneda no està emesa a Constantinople ni és del mateix or que el que fan servir a Constantinople, or pur. I així, com podem veure, els visigots es converteixen en els primers d'aquests pobles germànics que utilitzen l'element de l'imperi romà com a legitimació. Utilitzen l'iconografia dels emperadors bizantins, sense que formalment els hagin donat permís per fer tot això, per legitimar-se ells mateixos. Llavors, mica a mica això començarà a canviar. Mica a mica aquests reialmes donaran compte, a mesura que passen els temps, que això és una tonteria, que estan utilitzant la ficció de l'imperi quan els seus súbdits ja tenen molt clar que manen ells. I per tant, fixem-nos en un moment que podríem ubicar cap a mitjans segle VI, una miqueta més endavant de l'Eric II. Un dels successors, de fet és el seu fill, Amalaric, fa aquesta moneda. Aquesta moneda utilitza els cunys, imita els cunys de la moneda del moment a Constantinople, que és Justinià, el famós emperador Justinià. Per tant, ja es veu la diferència. No és una moneda bizantina 100%, perquè cada vegada les fan pitjor, les imiten pitjor. Però bueno, és la moneda que fa servir Justinià més o menys. Aquesta és la moneda visigoda. A la península Ibèrica tenim un altre reialme que són els sueus. Els sueus governaven a Galícia i eren un altre dels pobles d'aquells que en deien bàrbars abans, que ara hem de dir germànics, que es va instal·lar més o menys en el 409 a Galícia. Per tant, en el 448, és a dir, uns 40 anys més tard, el seu rei diu, però a veure, si jo ja fa 40 anys que governo, per què he de mantenir aquesta ficció? Per tant, fa una moneda a mitges. Copia la moneda d'Honori, que és l'emperador que li serveix de referència, l'emperador Honori. I en l'envers col·loca la llegenda que toca, és a dir, Dominus Noster Honorius Pius Félix Augustus. Però en el revers ja col·loca una llegenda que diu Iussu Requiari Reges, és a dir, per ordre del rei Requiari. I per tant ja és el símbol del canvi. Els visigots encara no han fet aquest canvi perquè es consideren molt ben emparats i molt ben protegits per aquesta legitimació que els dona Bizanci. Però a la remota Galícia, Bizanci ja no es veu igual. Els visigots controlen la costa mediterrània, han de tenir cuidat amb el que fan perquè encara els bizantins són una potència mediterrània. Però aquests gallecs diuen, però si aquí ja l'imperi no ens afecta. I per tant ja comencen a fer una moneda híbrida. En l'envers continuen sent monedes imperials, però en el revers ja comencen a treure la poteta. I ja diuen, moneda feta per ordre del rei Requiari. Però els que ho fan millor són els gals. Aquest rei de la Borgonya, que es diu Teodebert, per la mateixa època en què Amalaric més o menys feia aquestes monedes, ja fa una moneda en la que ell és Dominus Noster Teodebertus Victor. Per tant, és el mateix prototipus de moneda que les monedes bizantines de l'època, la mateixa titulatura, Dominus Noster, senyor nostre, és el títol que té l'emperador a partir de Dioclecià, i Víctor, Pius, Fèlix, Augustus, són les titulatures imperials des dels temps d'August. I aquí el canvi quin és? Que en lloc de posar l'emperador de referència, que seria Justinià, aquest Teodebert es posa amb ell.
Per tant, aquí veiem tres maneres diferents d'afrontar aquesta qüestió, que en el fons és una qüestió de legitimitat. Com puc millor governar els meus governants, els meus governats? Aquesta és la pregunta que es fan tots els reialmes germànics. Ho faig com a un súbdit encobert de l'imperi, cas dels visigots, per tant, fent moneda en nom de l'emperador, es manté la ficció de que aquest imperi existeix i que ells són devots servidors de l'imperi, cosa que no són, evidentment, perquè són un reialme autònom. Un model híbrid, que és el cas dels sueus, que diu, sí, jo mantinc la ficció de que governo en nom de l'imperi, però també vull fer constar que jo sóc el rei i que aquí es fa el que jo vull. O el tercer model, que ja és el del desenteniment amb l'imperi, que és el dels burgundis. A partir del segle VI, efectivament, Occident, excepte Itàlia, ja s'ha oblidat una mica de la recuperació de l'imperi. Itàlia la patirà, però les Gàlies no es veuen tornant a formar part de l'imperi romà. I per tant, Teodebert doncs, trenca amb aquesta ficció imperial. I curiosament, Procopi, que és el cronista oficial no, d'aquesta època, dirà quina desvergonya la dels francs que fan moneda amb nom propi. A Procopi li sembla una indecència que aquests reis bàrbars comencin a encunyar moneda bona i ho justifica dient qui avala aquesta moneda? Perquè en el cas dels burgundis, en el cas dels visigots o en el cas dels sueus poden mantenir la ficció de que la seva moneda és vàlida perquè l'emeten amb la cara de l'emperador. Però Procopi es fa la gran pregunta, qui avala aquesta moneda quan és un bàrbar el que l'està matent? Llavors, com que els visigots i els sueus ja s'havien fet aquesta pregunta abans, mantenen la ficció imperial. Els burgundis diuen, tranquil, ja l'avalo jo. I per tant, trenquen, aquests sí que trenquen de manera decidida amb l'imperi. Ara, no obstant, malgrat que la faci Teodebertus, mireu la moneda visigoda i la moneda burgundia i el prototipus és el mateix. Vull dir, aquest senyor es continua representant a l'estil imperial. No només els epítets, sinó la diadema, les vestimentes i els tipus. En el revers, aquesta mena de victòria, àngel, amb símbols cristians, continua sent el principal element de legitimador d'aquestes monedes. Per això es pot permetre el luxe de dir s'acabó. Llavors, aquí en el món visigòtic, durant un cert temps, fins a època de Leovigild, per tant estem parlant més o menys de encara 50 anys més, diguem-ho així, es faran encara les monedes en nom dels emperadors bizantins. Però aquests monarques són conscients que manen ells, que l'emperador bizantí pot ser un punt de referència, però que manen ells. I per tant, mica en mica aniran usurpant antigues funcions imperials. Allò, ara que l'emperador no em veu, doncs faré això o faré l'altre. I per tant, doncs, encara que els interessa mantenir la ficció de que treballen per l'imperi, doncs ja comencen a soscavar aquesta idea de legitimitat imperial. I clar, una de les funcions que l'emperador tenia assignada, sens dubte, era la legislació. En temps de l'imperi romà no hi havia cap magistrat amb capacitat de legislar. Les legislacions emanaven de la cort imperial. Doncs bé, Auric, que és el primer monarca ja del regne visigot, que actua amb bastanta independència i bastanta consciència de lo que hi ha, que és que aquest regne ja és un regne autònom, serà el primer dels estats germànics a fer un codi per germànics. Per tant, és com un codi a mitges. No s'atreveix a legislar sobre temàtica romana, o no vol legislar per no buscar problemes, sobre temàtica romana, però sí que se sent habilitat i capaç per legislar en qüestions bàrbares. I per tant fa un codi legal, que és el Còdex d'Auric, en el qual per primera vegada en la història dels pobles germànics ofereix les lleis per les quals s'ha de regir la vida i la convivència amb els bàrbars. En canvi, el seu fill, Alaric II, que és l'hereu, ja se sent, gràcies al precedent pater, aquest sí que ja se sent una miqueta més independent encara. I aquest sí que fa un breviari, que és el breviari de l'Alaric, on aquest ja legisla per una població romana. Clar que ho fa per un interès personal, perquè veu que la cosa se li està anant de les mans i que aquest reialme seu perilla. I ho fa com una manera d'arribar a un pacte amb la població galoromana. Però no servirà de res, perquè ràpidament perdran el seu estat. I per tant serà una cosa, un esforç una mica va.
Després, per altra banda, també comencen a utilitzar els epítets que ja els burgundis utilitzen amb tota naturalitat, però que ells encara no utilitzaven. El títol oficial del rei de Tolosa era Rex Gotorum, tal qual, sense cap títol que marqués la jerarquia de l'imperi romà, ni eminentíssimus, ni perfectíssimus, ni claríssimus, ni illustrius, que eren els diferents títols que marcaven les diferents jerarquies entre magistrats. Els epítets de l'emperador eren normalment Dominus Noster, Pius, Insignis, i per tant doncs, aquests títols, de moment, excepte els burgundis, no els havien utilitzat cap altre monarca germànic, perquè eren conscients que utilitzar-los era posar-se al mateix nivell que les autoritats imperials, i de moment no volien aquest follon. No obstant, Auric és el primer que comença a utilitzar discretament Dominus Noster. Dominus Noster vol dir senyor nostre, però en un sentit jurídic. Dominus en llatí vol dir propietari. Per tant, si Auric es fa dir Dominus Noster, ja està indicant la seva voluntat de que el vegin com el veritable senyor de l'estat que governa. Per tant, ell mateix està fent monedes en honor de Livi Sever, per tant, juga dos cartes amb les monedes, manté la ficció imperial, però a la cort es fa dir Dominus Noster, per tant, ja està indicant que el de les monedes és simplement per guardar les apariències. I de nou, el seu fill, Alaric II, encara va més enllà i es fa dir Gloriosissimus Dominus Noster. També es fa dir Nostra Clementia, és a dir, la nostra clemència al rei Alaric II. La clemència era una de les virtuts dels emperadors del Baix Imperi i era una titulatura. Nostra sublimitat, nostra clemència, tot eren títols que es donaven als emperadors del Baix Imperi. Clar, i això sí que és una gran revolució, perquè en temps de l'Alaric, és a dir, en menys entorn del 507, el bàrbar ja gaudeix d'una certa dignitat, però 200 anys abans, el bisbe de Milà, Ambròs, deia que els bàrbars eren un estadi entre l'animal i el romà. Per tant, que ara hi hagi un bàrbar que es faci dir Dominus Noster és un canvi transcendental. Vol dir que ara reivindiquen la romanitat al 100%. Però no obstant, sí que és cert que aquests títols o epítets apareixen en la literatura, perquè en les monedes i en les obres oficials continuen sent Rex Gotorum. Per tant, estan jugant una miqueta amb molta prudència. I sobretot aquest anell que veieu aquí també és molt interessant, perquè una mica la idea que ens han ficat al cap d'aquests visigots és que eren uns bàrbars. Isidor de Sevilla diu que fins a l'època de l'Ovigil es vestien amb pells, per tant, símbol de barbàrie. El romà vestia la túnica, vestia la toga, el lli, la seda. En canvi, el visigot, segons Isidor de Sevilla, vestia amb pells. Doncs bé, aquí teniu una imatge del rei Alaric II, quan era jovenet, i va vestit i pentinat i diríem, la seva aparència física és completament romana, cabell curt, a l'estil August, sense barba, els visigots també els imaginem allò amb molta barba, una mica així, doncs barbes, com volien que els romans penséssim que eren els visigots, i en canvi aquí veiem una persona, aquest rei Alaric, que almenys en quant a iconografia està fent la competència als emperadors. Aquí ja no és, la llegenda no diu que sigui l'emperador tal, aquí és Alaricus Rex, per tant és ell, i es representa vestit a la romana, pentinat a la romana i afaitat a la romana. I sobretot, a partir del regnat d'Alaric, les obres i les lleis ja es començaran a comptar pels anys de regnat d'Alaric, que fins aquell moment es continuen comptant pels anys de regnat dels emperadors bizantins. I per tant, una llei d'Auric es feia, per exemple, es publicava en el tercer any de l'emperador Anastasi, o una llei d'Alaric en els primers anys de regnat es feia publicada en l'any tal de l'emperador Justinià. En canvi, amb Alaric no. Amb Alaric ja tenim la llei publicada en l'any primer del regnat d'Alaric. Són petits gestos, però petits gestos que ens estan il·lustrant sobre l'apropiació de l'autoritat. Tot això es fa una mica per dir i per demostrar qui mana.
I això es podrà fer perquè aquell cabdillatge que veiem, doncs, que era una mica com s'entenia la monarquia entre els anys 318 i 418, és a dir, entre que entren en l'imperi i entre que s'assenten a Narbona, ens parlaven d'una monarquia purament electiva. Hi ha una família, que és la família dels Amals, entre la qual, perdó, dels Valds, entre les quals s'escull el monarca, però cada monarca és elegit pels nobles. I per tant, quan mor Alaric, els nobles escullen a Ataulf, que és parent, però l'escullen. I no sabrem mai si tenien fills o no tenien fills aquests reis, perquè sempre són els nobles els que actuen com a concessors de la legitimitat. En canvi, quan s'instal·len a Toulouse i comencen a funcionar com un reialme, una altra cosa que imiten de la monarquia imperial és la transmissió hereditària per dret de primogenitura. I per tant, a Auric ja no li escull ningú el successor, és Alaric, per dret. I quan Alaric mor, és el seu fill amb Alaric, per dret també. I aquí ja els nobles ja no intervenen per res. Per tant, això és un altre argument de legitimitat que busquen i s'inspiren en el món bizantí. No obstant, aquestes experiències desenvolupades per Auric i sobretot per Alaric II entren en crisi momentàniament quan en el 507 té lloc la famosa batalla de Bouillet. La batalla de Bouillet és un enfrontament entre els francs de Clodoveu i els visigots d'Alaric amb resultat de la pèrdua dels visigots. Els visigots són brutalment derrotats a Bouillet i els supervivents fugen despavoridament de les Gàlies i es refugien a la península Ibèrica, amb la qual cosa tota la part sud de les Gàlies, pràcticament tota, excepte la costa, la part més mediterrània, ara passa a mans dels francs. I aquests gots, que hem dit que fugen despavoridament de les Gàlies, s'instauren en el regne visigot, s'instauren a Hispània, i funden un estat, el regne visigot de Toledo. Llavors, aquí també les coses comencen a canviar, perquè formalment, si més no, quan s'havien instal·lat a Toulouse, ho havien fet amb el permís imperial. L'emperador Honori va ordenar als visigots assentar-se a Toulouse i es va fer un document, un pacte de federació, que explicava com s'havien d'assentar, quins eren els seus drets amb respecte a la població romana, quines eren les competències que podien desenvolupar i quines no. Però ara no és el cas. Ara fugen despavoridament de les Gàlies, s'instal·len a Hispània i amb quin dret s'instal·len? És a dir, a qui reten comptes ara de la seva instal·lació a Hispània? No estan lligats per res, és un dret de conquesta. I per tant, tot això se suma a les experiències legitimadores. En última instància, el rei Alaric podia pensar: jo no puc fer moneda com a Alaric perquè tinc un pacte de federació amb Roma que em limita. Però ara ja poden fer el que vulguin, han conquerit el territori que pensen governar i ja tenen prou roce amb les estratègies de l'imperi com per poder consolidar aquestes ànsies d'independentisme. És a dir, poden fer o podrien fer el mateix que fa Teodebert a Borgonya. Problema: la inestabilitat d'aquest primer estat visigòtic de Toledo. Mentre que les Gàlies van adquirir una certa estabilitat, els primers anys, els primers 50 anys del regne visigot de Toledo són un desastre total i absolut. No aconsegueixen l'estabilitat. Hi ha 6 reis, dels quals 5 moren assassinats, tots. I alguns, fins i tot, de manera brutal. Si acceptem el testimoni de les fonts, clar, d'una manera bastant brutal. Moltes d'aquestes morts o molts dels fets d'aquesta època ens explica la competència, Gregori de Tours. Gregori de Tours era el cronista de la cort franca, l'enemic natural dels visigots durant tota aquesta època. I clar, una mica es regodea en els detalls. És l'enemic que ens està donant la història del que s'està esdevenint a Hispània. I Gregori de Tours, amb molta suficiència, crearà un lema que és el Morbus Gotorum, la passió dels gots per matar els seus reis, com si a la França merovíngia els reis no se'ls sapellessin també cada dos per tres. Però sempre queda millor exemplificar els teus mals en l'altre. Per tant, Gregori de Tours ens parla d'uns reis que moren cada dos per tres i moren assassinats per les seves pròpies tropes. I és cert, ens he posat una imatge que és molt reveladora. Aquí tenim el rei Teudisel. El rei Teudisel mor, si fem cas, a Gregori de Tours, en un banquet. Van apagar els llums i aleshores, aprofitant la foscor, tots els presents van clavar el seu punyal en el cos de Teudisel.
a les fosques. I quan es va encendre el llum va ser allò, oh, el rei s'ha muerto, jo no he sido. Per tant, aquesta evidentment és una exageració que fa Gregori de Tours, però no canvia el fet, a Tautisar el van matar els seus propis companys i col·laboradors. Per tant, aquest regne, aquesta estabilitat que s'havia aconseguit, no, amb estratègies d'imitació de l'imperi, en els primers 50 anys d'experiència de Toledo fracassen. Però, com que els visigots tenien aquesta experiència, tot era qüestió de trobar el monarca. I aquest monarca arriba a partir del 567 a la persona de Leovigild. Leovigild, el gran monarca de la història visigòtica. Una mica els dos noms que més recordem, imagino, tots, més o menys, dels visigots són Leovigild i Recaret. Són els dos monarques més coneguts i reconeguts. Bueno, Leovigild per què? Perquè és el qui treu el regne visigòtic d'aquest estat, una mica d'anarquia, de violència sistèmica. En el fons el que passa aquí és que un cop han marxat tots a França, molts venen a pensar, per què he d'obeir jo ara el rei? Si aquest territori l'he conquerit jo, per què ara he d'obeir aquest rei de Toledo? I per tant, Leovigild és el que, a força de guerres, campanyes i molta violència, torna a sotmetre aquestes aristocràcies rebels a l'estat. Però sobretot és un rei legislador, legislador i polític en el sentit d'administratiu, d'ideòleg, que va saber trobar les bases sobre les quals recuperar l'estabilitat que havia tingut el regne de Tolosa. I de nou, Leovigild el que va fer va ser imitar els procediments imperials. De fet, ell puja al tron gràcies a que el seu germà Liuba el va associar. De fet, l'instaurador de la dinastia és el seu germà gran Liuba, qui no obstant li cedeix pràcticament el control de l'estat. Liuba és escollit per governar l'imperi, bueno, el regne de Tolosa. Ell adopta Leovigild i se'n va governar la Narbonesa. Per tant, tota la península ibèrica queda en mans de Leovigild. Aquest sistema de l'adopció o l'associació era molt imperial. Des dels temps ja dels Antonins ja existia la tradició d'adoptar l'hereu en vida. I sobretot des dels temps de la tetrarquia, és a dir, del segle IV, pràcticament això s'havia institucionalitzat. I l'hereu començava a regnar molt abans de la mort del seu pare o parent que l'havia associat al tron. I això no havien fet la resta de regnes germànics. Ni burgundis, ni francs, ni vàndals, ni sueus associaven l'hereu en vida. Començaven a regnar quan el pare o parent era mort. Per tant, això és interessant, perquè és una pràctica completament estranya al món bàrbar, això d'associar l'hereu. Però és que, a més, quan es va morir el seu germà, Liuba, que era qui li havia portat el tron, per protegir la continuïtat, Leovigild associa els seus dos fills, que es coneixen amb el nom d'Hermenegild i Recaret. Hermenegild és un personatge una mica dramàtic d'aquesta història. Rebel·larà contra el pare i el pare l'acabarà matant, però Recaret no. Recaret és el fidel continuador de les tradicions del seu pare. Llavors, aquesta idea de l'associació de l'emperador, del rei que governa i associa els seus dos fills, és exactament la que tenim en aquesta bonica escultura, el grup escultòric de Venècia, que representa precisament el mateix, l'associació de Dioclecià de tot el col·legi dels tetrarques. Per tant, per aquests bàrbars no els era raro, no els era estrany accedir a aquestes idees, perquè encara quedaven moltes obres de l'antiguitat que els podien servir de referents iconogràfics. I per tant, el que està fent simplement Leovigild és tendir un pont amb els bons temps de l'imperi, aquells en els que tot anava i funcionava la mar de bé. Una altra imitació de les capacitats dels emperadors és la fundació de ciutats. Cap rei d'aquests s'havia atrevit a fundar una ciutat. Era un acte molt important fundar una ciutat, i molt menys una ciutat epònima. Doncs bé, Leovigild fundarà dues ciutats. Una, Recòpolis, la ciutat de Recaret, el seu fill, que és la que veieu a la moneda de sota. És la moneda que diu Recòpolis fecit, és a dir, vaig fundar Recòpolis. Què és aquesta ciutat? Una ciutat reial, una sedes regia, com ho era Toledo també, sedes regia. Una ciutat, a més, amb unes estructures imponents. Aquí darrere podeu veure els magatzems, els orrea, impressionants. És a dir, quanta gent devia viure en aquesta ciutat per necessitar aquesta provisió de cereal. Vol dir que era una... Això és la capital, se suposa, no s'interpreta, perquè hi ha molt de debat.
que és la capital que es dona a Recaret perquè governi una part de l'imperi, perquè vagi fent pràctiques, i per tant aquí hem d'imaginar una petita cort entorn del príncep hereu, Recaret, que requereix per tant del mateix fas i luxe de la cort de Toledo. I el millor indici són aquests orre, aquests graners, que indiquen una capacitat d'alimentació d'un grup bastant nombrós. Evidentment, aquí hi ha soldats, aquí hi ha cortesans, aquí hi ha eclesiàstics, aquesta és l'església, però per contra el que no hi ha és palau. Això se suposa que és una seu règia, és la capital de Recaret, i aquí no s'evidencia un palau. No hi ha cap estructura que puguem evidenciar com a palau. Llavors, què s'ha dit? Que el palau és això. Però anem a veure, has fet uns magatzems enormes i fas un palau ridícul. Per això hi ha molt de debat encara. Hi ha moltes teories, però potser el més plausible seria pensar que això es va planificar com a capital, però no es va utilitzar mai com a capital, per circumstàncies, sobretot, de la biografia d'aquesta família. L'altra ciutat que va fundar és Vitòria. La ciutat de Vitòria, l'actual ciutat de Vitòria, la va fundar Leovigild i es deia Victòria. Per què? Doncs perquè Leovigild, com podeu veure en el mapa, va fer tota una sèrie de campanyes per reunificar la península ibèrica al màxim. No ho va aconseguir. La part sud va quedar en mans dels bizantins. Però una bona part del territori que s'havia perdut va tornar a passar sota mà dels visigots. I sobretot li preocupava molt el nord, com en el seu dia l'havia preocupat August. I per controlar el nord va fundar Vitòria, Victoriacum, la ciutat de Victoriacum o Victòria. Tot això, com dic, són imitacions del procediment imperial. Els visigots no havien fundat ciutats fins ara, vivien a les ciutats que els romans ja havien fundat. Els burgundis, els sueus, els vàndals, tots havien fet el mateix. Fundar ciutats era una clara agressió a aquesta idea del manteniment de la ficció imperial. I com que ell ja no vol ser partícip d'aquesta ficció imperial, comença a prendre tota una sèrie de mesures que identifiquen el seu regne com un èmul de l'estat imperial. Per exemple, aquesta moneda. Aquesta moneda que veieu, amb una creu, amb una llegenda al costat que diu Toledo, la ciutat de Toledo, fixeu-vos que la creu està com dalt d'unes grades. Això és una al·lusió a Jerusalem. Jerusalem era la ciutat on hi havia la creu santa, la relíquia de la Vera Creu. Per tant, Leovigild s'està deixant persuadir per la idea de que Toledo és la Jerusalem de l'estat que acaba de crear, és a dir, l'estat de Toledo. Clar que això no ens ho diu ningú, però és que totes les monedes que fa Leovigild al darrere tenen pràcticament aquest tema, el tema de la creu sobre una mena de turó o muntanya, que per tant és una clara al·lusió a Jerusalem. I després també el que va començar a fer va ser embellir la ciutat de Toledo, que va dotar de moltes infraestructures reials, veurem ara, escola palatina, escola jurídica, etc. I després ell mateix començar a vestir-se ja com un emperador. Segons Isidor, Leovigild va ser el primer que va deixar les pells i va començar a vestir la porpra. Per tant, vol dir que d'alguna manera va matar la ficció imperial. Primer, com dic, va convertir Toledo en una èmula de Constantinople. Clar que això era molt difícil. Constantinople era una senyora ciutat amb 1 milió d'habitants, amb uns edificis acumulats generació rere generació i rica en marbres i or. Toledo no és exactament el mateix. Toledo és una ciutat molt maca, molt agradable a passejar, però molt més petita i molt més pobra. Ara, la imatge que es vol donar, sobretot en la iconografia, és bastant més pomposa. Per exemple, l'il·lustració de manuscrits, una mica, no ens està reproduint la Toledo que és, ens està reproduint la Toledo que voldria que fos. Per tant, aquí podem veure una mica aquestes ànsies de la monarquia per representar-se en una capital molt més digna del que realment devia ser. Ara, el que sí que van fer va ser instal·lar una escola palatina, per exemple, per formar els buròcrates, els bisbes, una escola jurídica per formar també l'administració, una biblioteca. Cap regne germànic s'havia preocupat de biblioteques.
no les necessitàvem per res. Però què és el que hi ha en el Fòrum de Trajà, si recordeu? Dos biblioteques, la biblioteca grega i la biblioteca llatina. Per tant, de nou, és una imitació d'aquest estat imperial. Toledo també es converteix en la capital de l'Església Nacional, per tant, és una nova Roma, d'alguna manera. No existien esglésies nacionals en l'Imperi Romà. El que existia era cada província amb el seu primat. Però els gals tenien doncs, cadascú el seu bisbe i el primat provincial. No hi havia un bisbe de tots els gals. Però ara sí, ara un bisbe, hi ha un bisbe a Cartagena, hi ha un bisbe a Barcelona, hi ha un bisbe a Braga, que són els metropolitans, però per sobre d'aquests hi ha un bisbe nacional, que és el bisbe de tots els gots, la seu primada de Toledo, que encara es diu així, seu primada de Toledo. I també una nova manera de fer, que és reunir concilis. Reunir concilis és una altra prerrogativa imperial. Un magistrat de l'imperi no podia reunir un concili. La relació amb l'Església només la tenia l'emperador. Per tant, Liu Bijil és el primer que demostra que la manera de fer antiga és sotmetent-se als emperadors ja no és útil. I per tant, comença a fer molt a les clares el mateix que fan els emperadors. I per això, doncs, en les poques imatges que tenim doncs, de reis visigots, ja els veiem amb una experiència molt diferent. Encara que siguin miniatures tardanes, doncs del 10 o una miqueta més enllà, és possible que estiguin copiant miniatures o representacions d'època visigòtica. I per tant, aquí veiem uns reis, com a, no recorden exactament els reis romans, això és veritat, no ho discutirem, però encara tenen remembrances, el fet que ell està assegut i l'altra gent està dempeus, el fet que va vestit de porpra, el fet que porta corona, tot això són d'alguna manera records de l'època imperial. És a dir, aquests reis, en el fons, s'estan guiant per imatges com aquesta, que encara podien veure. Només havien de viatjar per Itàlia i en llocs tan macos com San Vitale, a Ravenna, podien veure això. I si mantenim un segon en aquesta imatge en la retina i la comparem amb aquesta, doncs veiem que evidentment no és la mateixa. No és la mateixa, però no està tan lluny. No està tan lluny. És a dir, l'emperador, el rei visigot, què fa ara? Agafar tot allò que simbolitzava la monarquia, que veiem molt bé representat a Justinià, la diadema, el peludamentum, aquesta mena de capa vermella, les joies, l'or, i s'ho queda per ell. I per tant aquí veiem una versió de la diadema, que ja és la corona, veiem la capa vermella, clar, aquí està pintada vermell, però és el color porpra, i veiem el sceptre, és a dir, una mica els mateixos símbols que veiem a la monarquia imperial romana. I el tron, un element importantíssim, perquè en el Baix Imperi l'únic que s'asseu és l'emperador, la resta de la cort està sempre dempeus. A la missa antiga l'únic que s'asseia era el bisbe, la resta de gent que estava a missa s'havia d'aguantar la missa dempeus. I encara avui dia, per exemple, a la missa ortodoxa només se sent la gent gran. La gent està a la missa dempeus. I només la gent més gran, perquè no poden aguantar les 2 hores que dura la missa, doncs s'asseuen. Tot això, per tant, són reinterpretacions i pervivències del ritual de la cort imperial bizantina. Aquesta miniatura també és molt maca, perquè representa tres monarques dels últims temps de la monarquia visigòtica, Chindasvin, Rasasvin i Egica. I una mica, sobretot el del centre, té un aire amb aquell Justinià que hem vist de San Vitale. No és exacte, però clar, és que han passat molts segles. Vull dir, els models també una mica es van distanciant del model original. Llavors, el que sí que veiem a partir d'aquestes miniatures és quins són els símbols que es fan servir per evidenciar la monarquia visigòtica. I són els mateixos que trobem a les monedes contemporànies d'aquests senyors. Per exemple, Rasasvin, que hem vist que era aquest del mig, a les seves monedes es representa amb una corona. Però no és la corona que tots pensem. Continua sent la diadema imperial. Veieu les dues tires de perles lligades i nuades en el clatell amb una tira, amb una cinta, que també té perles. És a dir, és Justinià a San Vitale.
és això. Les dues tires de perles, i veieu que aquí darrere de les orelles hi surten unes perles que semblen com marracades, però no, és la cinta, és la tira amb la que es lliga la diadema, que portava unes perles. Llavors el musivara el que ha volgut és ensenyar les perles i les ha posat així com sortint de darrere del clatell. És el mateix que fan els reis visigòtics en temps tan allunyats de Justinià com pugui ser Recesvint o Ègica, pràcticament ja a les acaballes de l'estat visigòtic. I fins i tot en temps en els que ja no saben fer una moneda com Déu mana, perquè cada vegada els fan pitjors, temps d'Ègica, que sembla un telenyer com és que un rei visigot, però bueno, encara s'esforcen per fer bé la diadema. I si bé el rostre del rei ja no és apenas reconeixible, es veu molt grotesc, el que sí, no hi ha dubte que podem veure és les dues tires de perles i les perles de la tira. Això sí, perquè això és el realment important. Si el rei s'assembla o no s'assembla, ja deixa de tenir importància. Però el que sí és important és que reconegui que és el rei. I això només es pot reconèixer si fas la tiara de perles i la tira amb la qual la lligues. I aquest és el model que aquests reis tenen a partir de Leovigild. Leovigild fa una moneda que és una atrocitat, perquè és molt lletja. No s'assemblen res a les monedes bizantines. Però formalment té tots els elements de la monarquia. Aquí teniu la diadema amb les tires de perles i de nou les cintes amb les que es lliga acabades en sendes perles. Tenim els brodats de la vestimenta de Justinià amb la vora de perles, que això també ho trobem sobretot en els vestits de les emperadrius. Les emperadrius bizantines tenien tota la vora del vestit cosida amb perles una al costat de l'altra. I us en recordeu d'aquelles monedes que veiem la Victòria, doncs que portava una creu? Doncs aquí la tenim super esquematitzada. Aquí hi ha les ales, aquest és el cos, i en lloc de portar la creu porta unes corones de llorer com a símbol de les victòries imperials. Aquí són les victòries reials, conquerir el nord i d'altres campanyes que va fer. Per tant, aquí ja no està dient aquesta és la moneda de l'emperador tal, aquesta és la meva moneda com un emperador. I per a mostra, doncs un botó. Aquí veiem altres exemples de la moneda de Leovigild, com dic, molt lletja. Els seus numismates, és evident que ja no sabien treballar com els numismates antics, perquè el que en realitat volien fer aquests senyors fent aquesta cosa tan horrenda era això. Aquesta és la imatge que realment estan intentant reproduir aquí i aquí. La Victòria alada amb les corones, veieu que aquesta porta una corona a mà, és això tan horrendo que han fet aquí i que no sé, que, bueno, suposo que és això d'aquí. Sembla un eixam d'abelles, però ha de ser la corona. Per tant, és evident que Leovigild és conscient que està fent un xurro de moneda, i bueno, jo crec que és conscient que està fent un xurro de moneda, però la ideologia que hi ha en aquestes monedes li interessa tremendament, i per tant no la sap fer. Perquè els musivares que feien, els numismates que feien aquestes monedes, ja han deixat de treballar per un emperador des de fa més d'un segle, i per tant no saben fer la moneda que es feia abans, però la imiten tot el bé que poden. I per tant, amb aquestes monedes veiem que el canvi ja és significatiu. Aquí Leovigild ja no s'amaga rere un Livi Sever, un Justinià o qui sigui. Ara està fent com Teodebert, s'està representant ell mateix com el senyor absolut de l'estat visigòtic. I això bàsicament Leovigild ho ha pogut fer perquè l'època de l'assassinat dels reis s'ha acabat momentàniament. És important de recalcar momentàniament. Ell ha aconseguit de nou donar estabilitat a la monarquia, ha aconseguit crear un estat fort, unificat, pràcticament unificat, entorn la seva persona. I el que és més important, ha aconseguit crear una il·lusió compartida pels dos segments poblacionals que formen l'estat visigòtic. En lo territorial, com dic, ha aconseguit acabar amb totes les divisions internes i sobretot ha aconseguit acabar amb l'altre gran reialme que amenaçava el control peninsular, que eren aquests sueus de Galícia. Sueus que estaven fent més o menys estratègies com les de Leovigild, però de manera més discreta. En el 585, Leovigild envaeix el territori sueu, que era tota aquesta taca verda que queda aquí, al nord, més o menys, del Duero, i l'ha annexionat formalment. Per tant, l'estat sueu ja no existeix.
Després, ha publicat una sèrie de lleis que deroguen les lleis d'època romana, que encara estaven vigents en l'estat visigòtic, que prohibien els matrimonis mixtes. I això també és molt interessant. El rei visigot no se sentia capaç de derogar una llei que havia fet un emperador romà. No reconeixia la mateixa alçada. I, per tant, no podia derogar els matrimonis mixtos. Lluvigild sí que se sent capaç. Lluvigild diu, escolta, si aquí mano jo, ha quedat clar que aquí mano jo. I, per tant, derogar una llei d'un emperador romà és una afrenta terrible per l'imperi bizantí. Això vol dir que l'estat visigòtic ja es considera totalment autònom i que no necessita per res aquests emperadors bizantins d'Orient. A partir d'ara, les poblacions romana i visigoda es poden casar i, per tant, poden crear una classe més unida, sobretot nobiliària, i amb interessos comuns. Però, clar, hi ha un greu problema encara subsistent en tot això, que és la religiositat. Els visigots, per poder ser visigots, són arrians. I els hispanoromans, per poder-se considerar hispanoromans, són catòlics. Un dels dos s'ha de cedir. I el que cedeixi és conscient de que pot perdre la seva identitat. Per tant, Lluvigild encara somia en mantenir l'arrianisme ètnic. I, per tant, ho posa molt fàcil. Tots aquells que vulguin ser arrians no els fa batejar, per exemple, perquè el bateig sempre comportava una professió de fe, i a la professió de fe et definies. Nosaltres, quan ens bategem, doncs el cura llegeix el Credo Nicea, i això ens defineix com a creients en la Trinitat. Per tant, si no els fa batejar, això significa que aquesta gent no han de pronunciar cap fórmula de fe arriana. Simplement passen a formar part de l'Església arriana. Però des d'una perspectiva de procediment no han apostatat, perquè no han hagut de llegir cap text on s'expressés la negativa a creure en el fill, en Jesús com el fill de Déu. Ho està posant fàcil, d'alguna manera està buscant una via que permeti crear el pont. Però clar, pel mig hi ha bisbes, una cosa és el que faci un noble, però pel mig hi ha bisbes, i els bisbes, com que no. I també busca la unitat en una recerca, diríem, en una dimensió jurídica, revisant i actualitzant el Codi d'Auric. Ell encara no se sent capaç de fer una legislació comuna per romans i visigots. De fet, aquesta legislació encara trigarà bastant. Fins al 654 no tindrem una legislació ja comuna per romans i visigots, que és el famós Liber Judiciorum o Forum Judicum, és a dir, el Foro Juzgo, que després existirà per tota l'edat mitjana. I per tant, doncs, Lluvigild és conscient que ja es poden donar passos vers aquesta unitat, però si se sent capaç de revocar una llei, potser el que no se sent és capaç encara de publicar lleis que siguin comunes a les dues ètnies. Al meu entendre, primer prefereix que les dues ètnies es fusionin i després ja farà lleis que reglamentin aquesta fusió. I per això és l'única dimensió en la que no profunditza. Les altres dimensions profunditza bastant. I queda la qüestió dels títols. Els reis des dels temps d'Auric ja es diuen Dominus Noster, Gloriosissimus Rex, Nostra Clementia, Inclitus, és un altre títol. Però el que no havien gosat mai era dir-se encara reis per la gràcia de Déu. Això era una expressió que només podien utilitzar els emperadors bizantins. I per tant, aquí Lluvigild demostra que és que no, ja no pensa en Bizanci, no té en compte Bizanci per res. Lluvigild fa una sèrie de monedes a les quals expressa, doncs, dona a conèixer coses, perquè no és només que es vulgui presentar com a monarca diví. En les monedes aquestes, per exemple, el que està transmetent és que ha conquistat Itàlica amb l'ajuda de Déu, que és molt pitjor. Perquè una cosa és dir-te que ets el rei per la gràcia divina, una altra és que les teves guerres les guanya Déu. Això és molt, un argument de molt de més pes. La primera moneda, que no sé si és la que teniu aquí, perquè ho veig bastant bé, la de sota, perdó. La de sota és aquesta, que es fa amb la llegenda el pietós Lluvigild, rei amb Déu, rei juntament amb Déu, va aconseguir Itàlica. I la moneda que teniu a dalt és la Cum Dei Roda, Rota, la ciutat de Rota. Juntament amb Déu vaig aconseguir Rota.
I encara teniu una altra llegenda, que és la del mig, que diu: Lluvigil, rei, juntament amb Déu, vaig obtenir Sevilla, Hispalis. Per tant, com dic, invocar Déu com a motor de la monarquia és una cosa que feien els emperadors romans des dels temps de Constantí, però els reis bàrbars no s'havien atrevit a tant. Dir que tu ets rei perquè Déu així ho vol o així ho consenteix significa que d'alguna manera Déu també és deslleial de Bizanci, i això els reis bàrbars no s'havien atrevit a fer. Per tant, Lluvigil és el primer, i amb això està indicant que està somiant un estat que estigui a la part, completament a la part de l'estat bizantí. Però el problema és la religió. Lluvigil hauria triomfat si hagués optat per la religió catòlica. Però ell era conscient de que fer un estat catòlic deixava en desavantatge els arrians i va provar sort. Va intentar fer un estat unificat en base a les preferències religioses dels arrians. I això és el que el va fer fracassar. Els bisbes catòlics guarden un mal record de Lluvigil. De fet, Gregori de Tours, que com dic és l'arxienemigo de tot el que passa a la Hispània Visigoda, ens pinta un Lluvigil moribund, que se sent atacat per Déu, que se sent morir per causa divina, i que aleshores per conciliar-se amb Déu es fa batejar la fe catòlica. I això no va passar mai. Però és la manera de desprestigiar una persona que ho va fer tot bé, va fer tot bé. El que passa és que es va equivocar potser en el tema de la religió. Va insistir molt en l'heretgia quan Hispània majoritàriament era catòlica i per tant no, els bisbes se sabien suficientment recolzats per transigir en aquesta qüestió. Però clar, Lluvigil no podia fer altra. Lluvigil no podia desdir-se mai tant del seu regnat, per tant va haver d'assumir aquesta conseqüència. I per tant no deixa de ser interessant que sigui el seu fill i hereu el que doni aquest pas. Algú podria fins i tot pensar, no s'ha dit mai, i no ho direm aquí, que si taparia el micro, però algú podria pensar que Recaret ho va fer per consell patern, perquè el primer que fa Recaret quan puja al tron és treballar en la unificació religiosa, ara des del cantó catòlic. Ell puja al tron el 587 i durant aquests 2 anys prepara el Concili de Toledo. Elimina qualsevol tipus d'oposició, neutralitza a la vídua. La vídua de Lluvigil, que era la seva madrastra, es deia Gosvinta, era una dona riana, bueno, però d'armes tomar. Deposa o, diríem, elimina a tots els bisbes arrians presumiblement opositors. I quan ja ho té tot lligat i ben lligat, reuneix el tercer Concili de Toledo, on ell, juntament amb la seva esposa i els magnates gotorum, les fonts, bueno, el propi concili ho deixa molt clar, renuncien a la fe arriana. Per tant, que ho faci només morir son pare es pot explicar per 2 vies. Primera, que és conscient dels errors paterns i és cosa seva, o que ho fa per consell patern. I ara que Lluvigil no està, es pot culminar el procés de substitució de l'emperador bizantí. I clar, aquesta operació necessita un ideòleg, necessita algú que reformuli que no només l'emperador bizantí pot ser el monarca al qual obeir. I aquest ideòleg és Isidor de Sevilla, Sant Isidor de Sevilla, perquè amb tot això es va guanyar la santedat, sense cap mena de dubte. Isidor de Sevilla, a les sentències, fa una definició de la monarquia en la que parla de reis bons i reis dolents, ja no per un criteri de romanitat, sinó simplement per un criteri diví. I aquest text és d'alguna manera el que faltava perquè aquest estat visigòtic pogués realment presentar-se com el natural successor de l'estat romà. Si us sembla, us el llegiré, és una miqueta llarg, però és interessant com a expressió d'una ideologia, com a expressió d'una manera de veure el món. Diu: quan els reis són bons, això es deu al favor de Déu, però quan són dolents, això es deu al crim del poble. Com testimonia Hobbes, la vida dels dirigents respon als mèrits del poble. Ell va fer que regnés un hipòcrita a causa dels pecats del poble. Perquè quan Déu s'enutja, els pobles reben el rector que mereixen pels seus pecats. A vegades, fins als reis canvien de conducta a causa de les malifetes del poble. I aquells que abans semblaven ser bons, en pujar al tron es fan inics. Aquell que usa degudament de l'autoritat reial
ha d'avantatjar a tots, de manera que com més llueixi per l'excel·lència de la seva fe, més s'ha d'humiliar interiorment, prenent com a model la humilitat de David, que no es va vanagloriar dels seus mèrits, sinó que rebaixant-se amb modèstia va dir: «Ballaré enmig del menyspreu i encara més vil vull aparèixer davant de Déu que em va elegir». Aquell que usa rectament de l'autoritat reial estableix la norma de justícia amb els fets més que no amb les paraules. Aquest no li exalta cap prosperitat, ni li abat cap adversitat. No descansa en les seves pròpies forces, ni el seu cor s'aparta de Déu. En el cim del poder precedeix amb ànim humil. No li complau la iniquitat ni li inflama la passió. Fa ric al pobre sense defraudar a ningú i tot sovint condemna per misericordiosa clemència tot allò que per legítim dret podria exigir al poble. Déu va concedir als prínceps la sobirania per al govern dels pobles. Va voler que ells estiguessin al front dels que comparteixen la seva mateixa sort de néixer i de morir. Per tant, el principat ha d'afavorir els pobles i no perjudicar-los, no oprimir-los amb tirania, sinó vetllar per ells essent condescendent, a fi que aquest distintiu seu del poder sigui veritablement útil i emprin el do de Déu per a protegir els membres de Crist. És veritat que membres de Crist són els pobles fidels als quals, en tant els governen d'excel·lent manera amb el poder que van rebre, torni a Déu que se'ls va concedir un servei certament útil. Per tant, queda clar que la missió de la monarquia escollida per Déu és ara posar-se al servei de l'obra divina, és la difusió de la fe i la cristianització del món. Això és el que Eusebi de Cesarea en l'any 330 demanava l'emperador Constantí. Això és el que el bisbe Nectari, quan va pujar al tron de Constantinoble, com a patriarca, li va dir a l'emperador, li va dir: «Dóna'm, senyor», en referència a l'emperador, «dóna'm, senyor, una terra lliure d'heretges i jo et donaré el món». És l'expressió del pacte Església-Estat. Fins ara aquest tipus de pactes només havien fet a nivell d'imperi romà i bisbes. Per primera vegada es formula en un pla diferent: regnes germànics i bisbes. I per tant, de tots aquests estats germànics, el primer, que encara que va arribar l'últim, no, podríem dir-ho, però el primer que ho va fer ja d'una manera decidida, doncs és els visigots. I els visigots, per exemple, també van recuperar la unció reial, allò de que els reis es coronin gràcies a l'oli consagrat. Això ho feien els reis de l'Antic Testament, David, Salomón. Els emperadors romans no ho havien fet mai. I per tant, quan els reis visigots s'estan consagrant amb els olis sants, són nous Davids i nous Salomons. Què pot dir l'emperador Bizantí davant d'això? Home, pot protestar, però és que ho estan fent tan bé que no pot protestar, realment, perquè estan demostrant amb fets i amb alguna que altra paraula que els han guanyat la partida, que a nivell d'apropiació de la ideologia, doncs els han guanyat la partida. Han estat més llestos, en definitiva. Això és una mica el que representa aquest relleu. No sabem exactament què representa aquest relleu, però aquesta idea de dos arcàngels posant les seves mans sobre les espatlles i sobre el cap d'aquest personatge pot ser una al·lusió a la monarquia. Un monarca protegit pels arcàngels, és a dir, una imatge que posi de manifest l'aliança Església-Estat. Abans de la conversió de Recaret, aquesta aliança era inexistent. Els visigots no tenien una bona relació amb els bisbes catòlics. Però ara que tots són catòlics, és l'aliança natural. És l'aliança que els fa sortir de l'estat bàrbar i els fa entrar a l'estat romà. Canvien completament de nivell. I per això ara es fan monedes que abans no s'havien fet. Per exemple, aquesta és molt interessant. De nou, són monedes molt naïfs en les que costa veure una mica el que hi ha. Però fixeu-vos, l'element central de la moneda és la creu i banda per banda l'emperador. L'emperador al servei de la creu. Aquí és una moneda en mirall, en funció mirall, perquè aquí representen dos reis. És Ègica i Bitiza, o Bitiza i Ègica, no sabem qui és qui. Però és a dir, la idea és clara: el rei dels visigots al servei de la propagació de la fe. Aquesta és la mateixa moneda, aquí es veu una miqueta més clar el cap dels dos emperadors amb les seves respectives diademes i la creu al mig.
Aquestes monedes no es podien fer a l'època preleovildigiana, perquè no hi havia entesa, no hi havia col·laboració entre l'Església i l'Estat. Però ara que n'hi ha, ja està, no necessiten res més. Ara fins i tot podríem dir que hasta els hispanoromans ja no necessiten l'imperi romà. I aquestes monedes són la millor expressió, la creu i l'Estat, l'Església i l'Estat. On queda Bizanci en tot això? Ja no cal, ja no el necessiten per res. I aquesta conversió, d'alguna manera, també s'expressa en un tipus de joieria, en un tipus d'obres que no havien aparegut abans, o com a mínim que no tenien documentades abans, que seran la base de les que veurem ara, ja per acabar la conferència, que són les corones visigòtiques o, diríem, les creus visigòtiques. Com a text fundacional d'aquesta aliança Església-Estat i d'aquesta nova monarquia molt més conciliadora, tenim un text molt maco, que, bueno, molt maco, tot i que una mica així pompós, que és la lluança d'Hispània, l'Aus Hispània. És un text que no tenia sentit a l'època visigòtica, perquè tu no podies glossar Hispània com la millor terra del món quan tenies un rei heretge. Però ara que tens un rei catòlic, a Isidor, en una explosió de nacionalisme, pues es posa a redactar aquest Laus Hispània, que a mi m'interessa només en un apartat que té a veure amb el que vull explicar ara, que és el tema de les corones. Diu, eres pues, oh Hispania, rica de hombres y de piedras preciosas y púrpura, abundante en gobernadores y hombres de Estado, tan opulenta en la educación de los príncipes como bienhadada en producirlos. Con razón puso en ti ojos Roma, la cabeza del orbe, y aunque el valor romano vencedor se desposó contigo, al fin el floreciente pueblo de los godos, después de haberte alcanzado, te arrebató y te armó, y goza de ti lleno de felicidad entre las regias ínfulas y en medio de abundantes riquezas. Aquest text, que em dic que és molt ideològic, el que ens està dient és que per fi Hispània té dret a ser visigòtica, perquè els visigots s'han fet acreïdors de la seva dominació. I aquí ho diu molt clar, l'imperi ja no pinta res, l'imperi per fi ha quedat desplaçat per una potència que l'iguala i que és la visigòtica. Llavors, jo el que he destacat aquí és el de les piedres precioses, la púrpura i les abundantes riqueses, perquè és del que parlaré ara, de les corones, per acabar breument. Llavors, com que aquesta monarquia ara és col·laboracionista, cosa que abans no era, doncs tenim fundacions reials, hem de pressuposar que són fundacions reials. Són un conjunt d'esglésies preromàniques, de les quals l'única que és evidentment fundació reial és Sant Juan de Baños, és l'única que sabem positivament que la va fundar un rei. Però les altres, possiblement també. Són bàsicament cinc esglésies, les quatre que veieu en blau, que són reconegudes com a visigòtiques, i una cinquena, una mica més discutida, que per això està en verd, que és aquesta, Santa Maria de Melque. Toledo, com sabeu, queda més o menys per aquí. Això és la província de Toledo, està al sud de Madrid, per tant queda més o menys aquí. Llavors algú dirà, per què funden esglésies aquí dalt? Perquè en realitat, quan els visigots van instal·lar a la península ibèrica, no van poder ocupar tota la península, era impossible, eren proporcionalment amb poca gent. Per tant, es van concentrar en unes zones més que en d'altres. I doncs, va ser la Castella Vella, fonamentalment, la regió on es van assentar, les Terres del Duero. I on sorgeixen aquestes esglésies? A les Terres del Duero. Per tant, són les terres una mica associades amb aquesta ètnia visigòtica. Llavors, la primera més important d'aquestes esglésies és Sant Juan de Baños. Sant Juan de Baños ja existia, era una petita església rural, segons les excavacions arqueològiques. Llavors, el que fa aquí Recesvint, que és un dels monarques, dels últims monarques és el més important, el legislador, el que fa el Forum Judicum, és fer aquesta església més pomposa, més gran, més important, i dotar-la d'una planta més sofisticada. Si abans era una església de planta basilical amb un petit absis en quadro, ara la dota d'una planta francament imponent. Llavors, per què fa això? Segurament perquè això està a les seves terres. Són terres del rei i, per tant, modifica aquesta església per fer-la molt més pomposa.
Llavors, per què ho està fent? Per la propaganda de l'Estat. Abans, per fer propaganda, el rei només podia fer una moneda en la que es feia dir Dominus Noster. Ara, per fer propaganda, ara que és catòlic i juga amb aliança amb l'Església, ja pot fer esglésies. Aquí veieu el famós arc que després agafaran els musulmans, que en realitat és l'arc de ferradura visigòtic i és la pista per descobrir moltes vegades la cronologia d'aquestes esglésies, perquè després ja en el romànic es fan arcs a mig punt. Per tant, aquestes esglésies amb l'arc de ferradura són clarament visigòtiques. A més, aquí hi ha la inscripció, per tant, se sap que Sant Juan de Baños és una fundació reial. Aquest prototipus és el mateix que anem veient que es va repetint en les altres esglésies que us he anomenat. Santa Comba de Bande també és una església modesta que de sobte és ampliada i magnificada amb marbres i amb materials més o menys nobles i per tant es converteix en una església algo més transcendent. Per tant, presumiblement també fundació reial. Segle VII, una mica més tard que Sant Juan de Baños, però segle VII. Després tenim Sant Pedro de la Nave. Aquesta Sant Pedro de la Nave té una planta realment molt imponent. Té tres naus, però amb una abundància d'arquitectures més que notables. L'església de fora fa una aparença molt, molt impactant. De nou, la pista per saber que és visigòtica és a l'arc de ferradura, que apareix sobretot a les naus laterals, on es veu molt bé, i una mica més dissimulat, però també s'intueix bé a la zona de l'absis. I l'última, com dic, Santa Maria de Melque, aquesta és Santa Maria Quintanilla de les Vinyes, aquesta és Santa Maria Quintanilla de les Vinyes, aquesta és molt interessant perquè aquesta és l'única que té un programa decoratiu complet. Llavors, els relleus que he posat abans venien d'aquesta església i es complementen amb aquests altres. Són imatges de l'epifania divina, del poder de l'església. Però és evident que aquesta església tan rica és de subvenció reial. Realment, l'única estructura que en aquest moment pot pagar-se això són els... I llavors queda Santa Maria de Melque, també una església que per la seva complexitat, veieu la torre de la cúpula central, també molt imponent, doncs són fundacions reials. Tenim documentades aquestes quatre, però segurament eren més, evidentment, però com que són les que han sobreviscut, només podem parlar d'aquestes quatre. Llavors, per què m'interessava presentar aquestes esglésies? Perquè sense aquestes esglésies no podem entendre les corones, que una mica on volíem arribar. La culminació d'aquest procés de legitimació, per força, havia d'acabar simbolitzada amb l'Unió Església-Estat. Es pot fer a través de les monedes, però el millor lloc on fer-les és a través de l'església. La moneda passa de mà en mà, tothom la llegeix, tothom l'entén, i posar una creu amb el rei banda per banda ja parla de l'aliança Església-Estat. Però si tu poses aquesta corona, per exemple, particular, que és la corona de Reces Vint, amb el nom de Reces Vintus penjant, perquè cadascuna d'aquestes tires conté una lletra del nom de Reces Vintus, i això t'ho poses sobre l'altar, aquí estàs explicitant de manera molt evident i tres cops al dia que l'Església i el rei són la mateixa persona, o com a mínim que tenen els mateixos interessos. I segurament per això es fan aquestes corones. Hi ha teories més elaborades que diuen, veurem després, no? Bé, ja ho explico després. Però per mi no hem d'anar tan lluny. Aquí és evident que en temps d'Auric es va començar una política en la qual l'objectiu és convertir el rei en un monarca legítim de cara als seus súbdits hispanoromans. Van començar jugant amb les monedes, van seguir fent còdics legals, però realment on han guanyat la partida és aquí. En el moment que un bisbe, un abat, un sacerdot d'una església rural, deixa això sobre l'altar. Evidentment que això es justifica dient que és un regal que fa el rei a l'església i l'església ho penja per fer una exhibició de luxe que necessita, per mostrar-se rica, per mostrar-se solvent, per mostrar-se d'alguna manera afavorida per l'Estat. Però això al rei també li interessa, perquè el rei, utilitzant això, la idea del regal a l'església, es fa present a les esglésies. Llavors ara, per exemple, una de les coses que fa el sacerdot és, mirant la corona, diu, ai, què hem de pregar pel rei Reces Vint. Això abans no es feia, com que el rei era heretge, no pregaven pels reis.
però ara sí que es fa. I per tant, és en aquest moment quan, diem, jo on queda Bizanci en tot això? En el més pur dels oblits. Ni els sacerdots, que eren els únics que mantenien, en temps de, fins a Leo Vigil, mantenien la idea doncs, que potser podem tornar a ser part de l'imperi, ara ni els sacerdots estan ja per aquesta idea. La idea és que ara hi ha una entente cordial i amb qui ens hem de portar bé és amb els reis visigots. Per això aquestes corones són tan importants, perquè per mi m'il·lustren la culminació d'aquest procés. I per mi que 200 anys després d'Auric per fi s'ha aconseguit allò que Auric, Alaric i tota la resta de reis buscaven, que era el reconeixement públic, no com a súbdits de l'imperi, sinó com a substituts de l'imperi. De fet, aquestes corones ja es feien servir a Bizanci, es col·locaven sobre l'altar, però no portaven el nom del rei. Ara ho veurem una imatge que tinc, bueno, dos imatges que tinc, que són molt il·lustratives. Aquí pengen el nom del rei. Aquesta és la de Reses 20, i diu Reses 20us Rex. I aquesta és la de Suintila. Per tant, aquesta és la innovació visigòtica. El fet de posar una corona sobre un altar no és cap innovació. Però en aquells temps ho feien moltes civilitzacions mediterrànies. La innovació visigòtica és posar el nom del rei perquè sigui visible i perquè te'n recordis que tens un rei que es diu Reses Vinto, que es diu Suintila, que es diu Recaredo, etc. Llavors, això també podria ser una marca de que aquella església és una fundació reial. De fet, crec que, jo no, la veritat és que no he anat a Sant Juan de Baños, però crec que si aneu a Sant Juan de Baños hi ha una còpia de la corona del Tesoro Guarrazar penjada, perquè una mica és el lloc en el que estarien penjades. Aquest tresor, en realitat, es va amagar en un moment de crisi, d'emergència, segurament quan van arribar aquestes corones es van despenjar i es van amagar amb l'esperança de poder-les recuperar un bon dia. Però, pel que sigui, allà es van quedar. I, per tant, hem de pressuposar que a Guarrazar, que està a la zona de Toledo, a la vora del lloc on es van amagar aquestes corones, hi havia una església de fundació reial, on estaven penjades les corones. Per tant, si era una fundació reial, com era Sant Juan de Baños, doncs hem d'imaginar corones penjades per les cúpules, sobre l'altar, en el passadís central, etc. Llavors, jo us dic que per mi no cal anar gaire lluny de per què es posen aquestes corones amb els noms dels reis. És el símbol del reconeixement. L'Església, acceptant aquestes corones, expressa el seu reconeixement de la nova situació de facto. Però anant una miqueta més enllà, la corona que representa? Representa la resurrecció de Jesús, per tant, representa el cel. La corona és el símbol de la victòria i el vencedor en una notícia és Jesucrist, que va morir i va ressuscitar. Per tant, aquesta corona penjada del cel, de la volta de l'Església, en el fons també a l'Església li va bé perquè representa la resurrecció del Crist. I per tant, què fa el nom del rei penjant d'aquesta corona? Recordar que per sota del Crist hi ha el rei. Per tant, no l'Església, el rei. I per tant, també és té una dimensió una mica ideològica que també el sobirà l'interès a mantenir. L'Església és autònoma i autosuficient, d'acord, però al rei li agrada pensar que entre Déu i l'Església està ell. Això és el cesaropapisme bizantí. Això a Occident, des que els papes es van emparar del poder, cap monarquia ha aspirat a això. Els visigots van aspirar. Si fem aquesta lectura de les corones, els visigots van aspirar a ser uns mediadors. I amb això doncs, estaven demostrant ser més fidels a la ideologia latina que no a la ideologia papal romana. Bé, els models per a aquestes com dic, corones ja existeixen. Per exemple, aquí veieu una miniatura que és del segle XI, que parla de les esglésies otònides, és a dir, les esglésies del Sacre Imperi Romà Germànic, on es veu una corona penjant, i una creu penjant. Aquí veieu la corona i aquí veieu la creu. Però el que no veieu és el nom del rei penjant. Això és la innovació visigòtica. Aquí, bueno, següent, perdó. Aquí també veiem, això és la capçala de Pola. Això fa referència a l'Adriàtic, veiem sota una mena de baldaquí, veiem la corona penjant sobre l'altar. Aquí estan fent la missa i estan fent la missa sota la corona, però tampoc veiem els noms dels reis penjants de la corona. Per tant, el fet de penjar una corona, que ho facin els visigots, no és la novetat. La novetat és que
d'aquesta corona pengi Reces Vintus Rex. Aquesta és la veritable novetat. Aquí veiem el títol Rex i aquí veiem el nom del monarca, Reces Vintus. Ara, també és veritat que aquestes corones no són exclusives de la monarquia. En aquest tresoret de Guerrazar van aparèixer diverses corones, les dues reials, Suintil i Reces Vint, però també tot un conjunt de coronetes, no són corones ben bé, són coronetes que van regalar privats o fins i tot abats i personalitats de l'Església. I aquests no porten el nom. Per tant, que posi el nom és simbòlic. Aquests no porten el nom. En tot cas, a la creu que penja, com és el cas d'aquesta, la creu de Son Nica, a la creu que penja, a darrere s'han atrevit a posar aquesta creu, la regala Son Nica. Però a la corona, com podeu veure en aquest exemple, a la corona no hi ha cap nom. Per tant, vol dir que posar el nom és una innovació reial, que són els reis visigòtics els que, per algun motiu que els interessa només amb ells i que els privats no poden reivindicar, la corona va marcada, va assignada a la monarquia. Bé, i el tresor de Guerrazar quasi podem dir que és un exemple quasi únic. No s'han trobat fins al dia d'avui més tresors que un altre, que és el que veurem ara aquí baix, que és el tresor de Torre Don Jimeno. Torre Don Jimeno està a Jaén i es va trobar un tresor en l'any 1926 que ara us explicaré a baix, patir un saqueig per desídia important. Totes aquestes creus, com heu vist, tenen joies a Porrillo, sobretot les corones aquestes reials, aquesta és una preciositat. Aquestes joies les han investigat i, per exemple, les joies blaves són safirs. Va sortir una notícia, no sé si aquest any o l'any passat, que en el lloc on havia aparegut aquest tresor va anar l'alcaldessa Guerrazar i van fer com una excavació simbòlica i van tenir la sort que van trobar una altra joia d'aquestes que s'havia quedat allà entre la terra. I llavors, aquesta joia l'han estudiat, els safirs blaus que hi ha en aquesta corona, aquesta joia l'han estudiat i ve de la Índia, és un safir indi. No vol dir que els visigots la compressin a la Índia, evidentment, però recordeu que els visigots van saquejar Roma en el 410. Per tant, aquestes corones estan fetes segurament, o almenys en part, amb joies, or i objectes que van robar de Roma. I Roma sí que comerciava amb la Índia. I per tant, a Roma sí que arribaven les joies de la Índia. Per tant, això també és un descobriment interessant, perquè vol dir que aquestes corones també, segons com te les miris, els reis visigots les estan utilitzant perquè procedeixen d'un saqueig que van fer en el 410 a la ciutat de Roma i que per ells són una part important de la seva legitimitat. No només són els successors de l'imperi romà, tenen el tresor dels emperadors romans. I això els fa romans, al cap i a la fi. Si tu tens la copa en la que bevia Constantí, ets el Constantí, siguis bàrbar o siguis australopitecus. I per tant, aquestes corones també podrien tenir aquest element simbòlic. Podrien ser utilitzades en els temples com un argument més per justificar el per què aquests monarques estan destinats a substituir l'imperi i per què es mereixen, d'alguna manera, un reconeixement idèntic al de l'imperi. Bé, i ara baixarem per veure el que queda d'aquest tresor. La corona reconstruïda, que és el que hi havia baix, no hi és, però hi ha les peces que penjaven d'aquestes corones i, per tant, veurem una miqueta i explicaré una miqueta una variant, que és la variant de tresor que representa Torre Don Jimeno. Però abans de baixar, no sé si hi ha preguntes o hi ha comentaris o hi ha algun dubte. Digues. Sobre saquejos. Sí. Saquejos de l'Eric de l'any 410. És aquell mateix en què suposadament va desaparèixer de Roma la taula de Salomón, va desaparèixer també el Sant Greal. Sí. Més saquejos. Sí, sí. I allà parla de l'espoli que estava depositat a Madrid del tresor de la catedral de Toledo. Hi havia alguna peça d'aquestes, no sóc abans a Mèxic, que ja que us explica la Gràcia molt bé, es va fondre i va desaparèixer. Sí. No, si això s'ha fet sempre. Les peces que va trobar l'Eix Liman, una part
Berlín, que són les que s'han salvat. Les que els russos van agafar, per dir-ho finament, quan la Segona Guerra Mundial i se'ls van endur a Moscú, la meitat, podríem dir, que es van fondre camí de Moscú. I per això en l'Hermitage hi ha una versió molt pobra de lo que era el tresor que va trobar l'Eisleman. Fondre tresors d'aquests històrics, això és totes les civilitzacions. Però en aquest cas no. El tresor de Guarrazar està molt dividit, no, en principi no, el que està molt dividit entre diverses seus. Una part va acabar a Cluny, al Museu de Cluny de París, i per tant, algunes d'aquestes corones, de fet, he posat la vitrina perquè veiéssiu que es van quedar la part més lletja, tot s'hi ha dit. Vull dir, aquesta vitrina la podeu veure al Museu de Cluny, a París. I és el tresor de, és una part del tresor de Guarrazar. Llavors, per compravendes, perquè això es troben a finals del XIX, la gent, home, sí, les més riques se les queda la reina Isabel II, que era la que governava en aquell moment, una altra part es desperdiga, una mica a l'estil d'això. No se li dona el valor de tresor arqueològic, se li dona el valor de l'or, de les joies, i per tant es desperdiga. I de fet, la corona de Suintila, que és la que us he ensenyat abans, aquesta va estar desapareguda de temps. Va desaparèixer el 1921 i no se sabia res d'ella. Vaig dir així que en el 2015 l'havien recuperada. Per tant, sembla que la tornem a tenir controlada. Però encara no està al MAN, no està al Museu d'Arqueologia Nacional, perdó, Museu Arqueològico Nacional, que és on està la Rases 20, i on es poden veure la part hispana. Però aquest està dividit entre diverses seus. El MAN, el Cluny, i després també l'Armeria Nacional de Madrid, on també hi ha algunes joies. A Toledo hi ha còpies. Són còpies. De les de Guarrazar, còpies. Que això és la Torre Don Jimeno. Si aneu a Jaén, al Museu Arqueològic de Jaén, hi ha una còpia de la que tenim nosaltres, que és l'original, però és còpia. Amb el vidre de color, ara ja es pot fer còpia de tots els tresors visigòtics. Dime. Això de que l'església deia que l'església seria de fundació reial. Això ho deien els visigòtics. Ells estaven convençuts també d'això, perquè hi havia una comunitat religiosa catòlica que això era l'església, no? Sí, no, quan dic l'església de fundació reial, em refereixo als edificis, no a l'església com a institució, sinó als edificis. L'església en concret de Sant Juan de Baños, per exemple, que és una fundació reial. Els edificis, els edificis. Alguna altra pregunta? Bueno, amb els anys, el que sí van fer és fer-les bé, fer-les bones. Així com a Bizanci, com a Bizanci van continuar fent moneda, però cada cop era més dolenta, era maca, però cada cop era més dolenta, en el món bizantí, en el món visigot, la moneda d'or és bona, té qualitat. Passa que el que perden és la tècnica artística i acaben sent quasi monedes abstractes. Vull dir, quan cau una moneda visigòtica a les mans, l'has de començar a girar fins a veure quina és la cara bona, perquè clar, una victòria d'aquestes te cau girada, i ostres, és pitjor que el Picasso, i has de començar a girar fins que dius, bueno, per mi que és això, aquí. Això simplement és perquè, evidentment, per construir una moneda bona necessites artistes que has de pagar i que es fan pagar. I per tant, doncs, aquests artistes, si ningú no els paga, deixen de practicar les seves arts. I llavors, quan intentes recuperar-ho, doncs no tens els professionals i has de tenir el que tens, simplement. Això no passa amb tots, passa amb els burgundis, passa amb els vàndals, que passa una mica amb tot. El mateix art d'època visigòtica és el que després direm el preromànic i no té res a veure amb l'art clàssic. Per tant, potser influeixen les modes també, perquè al final una es cansa, això també passa, però també és una pèrdua d'expertesa. Si ningú t'ho demana, deixes de ser expert, en definitiva. I quan algú t'ho demana, costa un temps recuperar aquella expertesa que es tenia. I per tant, doncs, bueno, tota l'antiguitat es feia més a poc. Nosaltres som una generació que tot ho fem d'ahir per demà, però els antics aquestes coses se les prenien amb molta calma. Alguna cosa més? Sí. A mi m'ha sorprès molt els arcs de ferradura.
L'art de ferradura, com que apareixen les esglésies preromàniques, no és àrab. Aquesta és la conclusió, no és àrab. Per tant, és una invasió visigòtica. Llavors, d'on surt? Complicat. És difícil de dir. Sí, sí. Clar, si tens esglésies del 7, són visigòtiques. De fet, aquí al costat tenim una església que visigoda, Santa Margarida, a Martorell. No està dintre del poble, està als afores. I l'absis de Santa Margarida és un arc de ferradura, també. És a dir, la planta, ja no només l'arc de la que donava accés a l'absis, sinó que la planta de l'absis és de ferradura. Llavors, clar, seria fàcil dir, com que era una civilització que la noblesa l'entenia com una noblesa de genets, potser es van inspirar amb la ferradura dels cavalls per fer els arcs de ferradura. Però clar, és una hipòtesi arriscada, perquè és que no sabem per què els... Però sí que és cert que van voler donar un punt d'originalitat a la seva arquitectura, perquè no fos, igual que van voler ser arrians per no semblar catòlics, doncs també van voler fer un tipus d'arquitectura que fos clàssica, que es reconegués com a clàssica, però amb un punt d'originalitat que t'identifiqués que era visigòtica. I això és l'art de ferradura. És aquest anar un pèl més enllà per no perdre la identitat. Una pregunta més? No, doncs anem a veure Torre Don Jimeno. Baixem les escales per on heu pujat i només baixem.